Aquesta és la Biblioteca Historicomèdica, que es troba al Palau Cerveró i que és una de les parts fonamentals de l'Institut Interuniversitari López Peñero. És una biblioteca especialitzada en història de la medicina, de la ciència i de la tecnologia i atresora tot el fons antic de la Facultat de Medicina de València, incloent joies bibliogràfiques com la fàbrica de Vesali. També, més recentment, han arribat donacions com el fons de la família de metges Peset o del metge forense Antonio Lecha Marzo. També, més recentment, hem rebut la taula periòdica de 1925 de l'Institut Sant Vicent Ferrer. A més d'aquest fons antic, la biblioteca conté una col·lecció de revistes especialitzades i més de 12.000 monografies dedicades a la història de la medicina i de la ciència, i així és un dels llocs obligats de consulta per a qualsevol persona que treballa dins d'aquesta àrea.